el millor cine de Nadal en A. Les ciutats naixen, creixen, muten. Els donem forma i després elles ens modelen a nosaltres. Són l'espill del nostre tarannà. Un reguer farcit de virtuts i defectes. Durant els pròxims minuts, solcaré els carrers i les places que formen la nostra identitat. Serà un viatge al present i alhora al passat, d'eixos espais perduts que només romanen en el record. Vull que m'acompanyeu en este viatge de redescobriment de la nostra geografia urbana. Això és Ciutats desaparegudes. Estem a València. Carrers, edificis, comerços, horta, bicicletes, jardins i quasi 800.000 habitants. Les ciutats s'han convertit en el centre de la societat moderna. I en el centre de les ciutats sempre hi ha una plaça que acaba sent l'element fonamental de la vida urbana. Això és el que passa a la plaça de l'Ajuntament de València. No sempre va ser com és ara. Durant el segle XX, els canvis van ser molt importants. Fixeu-vos en esta foto del 1908, quan la plaça es deia Plaça d'Emilio Castelar en honor del polític republicà. Els campanars de les esglésies dibuixaven la silueta urbana. Encara es podia veure la serra de la Calderona allà lluny i el jardí de la plaça, construït sobre l'antic solar del convent de Sant Francesc, prometia ser un xicotet bosc urbà. Se podría establecer en la llegada de Jaime I, que se establece antes de la conquista de Valencia, en Ruzafa. Se hace un reparto de lo que se va a conseguir supuestamente en octubre, que así se ocurre. Y en ese reparto, la zona donde está la plaza del Ayuntamiento se le da a los franciscanos para establecer allí un convento. Durant més de 6 segles, el convent de Sant Francesc va ocupar l'actual espai de la plaça. Finalment, l'any 1861 el van assolar. L'any 1885, la ciutat de València va patir una de les nevades més intenses que es recorden, com podeu veure a les imatges. Va ser l'any 1929 quan a la plaça va començar una transformació radical i una part va ser a càrrec de l'arquitecte Javier Gerlich. Javier Gerlich nace en Valencia en 1886, posteriormente marchó a Madrid y Barcelona a estudiar arquitectura y bueno, pues llegó a una Valencia en la que había muy pocos arquitectos y él se granjeó grandes clientes que bueno, pues le hicieron ser uno de los arquitectos decisivos en la formación y en el perfil de la configuración de la Valencia moderna. En esta foto aèria del 1923 podeu veure com era la silueta de la plaça i com es va plantejar la reestructuració. La línia vermella traça la fita dels edificis que s'enderrocarien i on Gerlich en construiria algun dels seus. Lo que fue la época de la plaza del Ayuntamiento, pues bueno, ahí nos encontramos que prácticamente media plaza, o sea, todo lo que podemos llamar la acera monárquica, el 2, 3, 4, 5, 6, 7, pues fueron proyectados por Javier Gerlich en compañía de algún otro. Una obra va ser especialment rellevant. El 1933, Gerlich va projectar una plataforma elevada que cobría tota la plaza. Se le ocurrió pues, crear este macizo central, que es el mercado de flores semisubterráneo. Era redondo, tenía en fin sus cubículos para las floristas. Era tremendamente elegante, viendo las fotos se puede apreciar. Se empezó a construir en el año 32, el mercado y la plataforma se acabó en el 33. A principios de los 60 fue cuando fue derruido por las autoridades, ¿no? Pues me parecía més, a mi particularment més bonica, era com més antiga, més tradicional
la veig massa moderna ara, li donava un estil més clàssic la que teníem antes. Y me gusta que se haya mantenido los puestos. Estos puestecitos de las flores y todo eso me gusta que se haya mantenido, porque es algo que le da un toque especial. Y ya en fallas mola más. A banda d'eixe edifici que fa cantó amb el carrer de les Barques, la plaça té un aspecte magnífic i durant els últims anys pareix que s'ha recuperat l'espai per a la gent. Les places són un lloc de reunió, un lloc on celebrar, on festejar i també on manifestar-se. Esta plaça va ser testimoni de l'ocupació que el 15 de maig de 2011 va canviar la vida de molta gent. Marta i Germán van viure aquells dies. Jo me'n recordo de vindre així el dilluns per a començar a cobrir les protestes i la veritat és que vas veure una necessitat de documentar tot el que estava passant, tot el temps que jo poguera. Per a mi va ser fer història. Crec que és de les coses més importants que he fet en la meva vida. Crec que sí que han canviat les coses un peliu després d'això. Jo crec que el moviment va ser també positiu, fins i tot per als partits tradicionals, per a poder dur a terme una renovació necessària. Te'n recordes que al principi tots els periòdics, els mitjans deien que érem tots seguidors d'algun partit, però per tot el que s'estava publicant no arriba a molta gent la idea de que realment érem ciutadans que demanant un canvi. Hi ha un punt de partida de recuperació d'espais públics. La plaça d'ací, la plaça de Catalunya. Jo crec que també és una cosa positiva que va portar el 15M. La primavera de l'any 2011 va ser per a molta gent un temps de retrobament i de recuperació de la ciutat. Les places són sempre en llocs de celebració i així teniu dos protagonistes d'algunes d'estes celebracions. Jorge Salas és periodista especialitzat en cultura i esport. Jorge Pérez és la veu cantant i el compositor del grup Tortel, que va tocar l'estiu del 2017 a la plaça de l'Ajuntament. Vine a mi primer concierto aquí, con mi hermana mediana, a ver el concierto de Communards, con Jimmy Somerville a tope. Recuerdo eso y los puestos de gofre, que para mí era como el colmo de la sofisticación. Aquello era como casi repostería francesa o algo así. La verdad es que mis recuerdos aquí son un poco entre amor-odio. Por ejemplo, hace muy poco estaba yo esperando a que salieran los jugadores de Valencia Basket, todo lleno de gente, familias y tal. Y estuvo muy bien, la verdad. Bueno, y también... Muy bien, la verdad. Bueno, y también el uso que ha hecho, ¿no?, la ciudadanía pues, de la plaza. Desde mi punto de vista, igual todavía no tiene el arraigo, digamos, popular que quizá debería tener. Eso es así. Amb esta reivindicació de les ciutats per a la gent, deixa València mentre recorda el poema de Vicent Andrés Estellés. Assumiràs la veu d'un poble i serà la veu del teu poble i seràs, per sempre, poble. Casa't amb mi i et portaré on vulguis. Crec que eres molt sexy. Noel, el millor cine de Nadal en A. Bona vesprada, com estan? 2:23 minuts, amb uns minuts de retard de l'hora habitual i amb unes condicions tècniques, se ho podran imaginar, que no són les que desitjaríem, però amb la convicció de voler acostar-los en este dia tan especial a informació de servei públic, comencem este espai informatiu amb greus problemes tècnics, però amb moltes connexions en directe pendents. En total, el sorteig que paralitza el país ha repartit vora 40 milions d'euros a la Comunitat Valenciana. De la grossa, quasi 11 milions ens els hem emportat cap a casa. Dos dels titulars del dia a casa nostra estan a les comarques del sud. A la Marina Baixa, un cinquè premi molt sucós ha deixat 10,8 milions d'euros entre Benidorm i la Vila Joiosa. I a Alacant, atenció, un tardiu quart premi ha fet votar d'alegria el club de futbol Betis Florida. 76 sèries tenen, 15,2 milions d'euros. Maria Bravo. Així és, alegria desbordada així al Club Deportiu Betis Florida
ells han repartit el quart premi, el 25.296. Concretament han repartit més de 700 dècims, 15 milions d'euros. Ens diuen que fa 32 anys que juguen este mateix número, que és un número que està molt repartit, que es tenen pràcticament tots els veïns d'este barri, també del barri pròxim de la Vinya i de Ciutat d'Assís, perquè este club de futbol té 23 equips de xiquets i xiquetes de totes les edats.